Què tal? Bona nit, com estem? Bona nit. El vicepresident, com dèiem, del Parlament, diputat de Junts per Catalunya. Ens acompanya també Marta Vilalta, dèiem, nova portaveu d'Esquerra Republicana, tot i que avui hem vist que Sergi Sabrià encara feia la roda de premsa, vostè quedava... Avui s'ha acomiadat, a la propera agafarem el relleu. Molt bé, perfecte. Doncs moltes gràcies per ser avui amb nosaltres al Mestres 24 i el diputat Vidal Aragonés de la CUP. Bona nit, Vidal. Molt bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. I és que les seves tres formacions han presentat dues propostes de resolució pel ple de dimecres vinent, d'aquest dimecres, vinculades, en certa manera, també, al que es deia en aquesta roda de premsa. Josep, no sé si ha passat de massa tapada aquest posicionament de Nacions Unides sobre el cas de Jordi Sánchez. Divendres es va fer públic, però fins a quin punt pot ser... És que divendres va caure una bomba atòmica damunt el Parlament de Catalunya. I, clar, això és molt important, però el que va passar, diguéssim, ho és més, perquè, diguéssim, estàvem en un ple d'investidura, el ple estava suspès perquè entre la primera votació i la segona, que hi ha dos dies de diferència, realment se suspèn el ple, no són dos plens diferents, i mentre estava el ple suspès varen empresonar el candidat i quatre diputats més i una acabava de fugir a refugiar-se a Suïssa. Per tant, diguéssim, això en una democràcia parlamentària és com una bomba atòmica. Però quina transcendència pot acabar tenint aquesta decisió? Marta, sentíem que Jordi Sánchez es postula, mostra la seva disponibilitat. Vostès creuen, des d'Esquerra Republicana, que això serveix també per la resta de presos? El que obre és una via d'oportunitat. D'alguna manera, Nacions Unides ens dona la raó. Està dient que s'estan vulnerant els drets dels diputats, en aquest cas dels diputats que estan empresonats, i que, per tant, el que s'han de fer és garantir. I, per tant, aquestes PRs que presentem de forma conjunta, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana... Propostes de resolució, no? Propostes de resolució. En aquest llenguatge tècnic, les PRs, però... Propostes de resolució, exacte. Doncs són precisament això, no? Unes propostes de prendre unes resolucions en el Parlament, en la línia de defensar aquests drets, per una banda, de fer que es compleixin en el cas de Jordi Sánchez, i en una altra proposta de resolució, eixamplar aquests drets a la resta d'empresonats, de diputats i exdiputats que estan a la presó, i en aquest cas també fer cas explícit del president Puigdemont i del Jordi Turull. Vidal, de fet, són dues les propostes de resolució que presenteu, que firmeu tots les vostres tres formacions. Es tracta d'això, d'insistir en reivindicar els drets dels quals disposen tots aquests diputats? Es tracta de diferents qüestions. En primer lloc, de deixar molt clar que hi ha una actuació de persecució política per tal de l'aparell de l'Estat espanyol, acompanyat per altres ens i organismes de l'Estat espanyol, però ara també deixar molt clar que una institució de caràcter internacional doncs segurament amb pocs dubtes sobre que pugui tenir cap relació directa preferent amb el Principat de Catalunya i de la que forma part l'Estat espanyol, està traslladant-li el mateix que està incomplint algun dels pactes internacionals subscrits, recordem que tenen naturalesa de tractat internacional, i alhora assenyalant que es garanteixi que els nostres representants polítics, més enllà de la seva situació jurídico-processal, en un cas la presó i l'altre l'exili, puguin ser objectes d'una investidura. Una qüestió que té la seva importància. Josep, però quina força té això? En té molta, perquè els tractats internacionals en el dret constitucional espanyol tenen molta força vinculant, especialment els tractats de drets humans que estan esmentats en l'article 10 de la Constitució. Sí, però ja sé que em dius, té molta força, però al final, diem, d'acció, no sé si punitiva o executiva... El dret internacional no té mecanismes d'execució pròpia, això tots ho sabem, és a dir, no hi ha una força policial internacional que vengui aquí. Jo voldria precisar una cosa, que també és el primer punt de la resolució que es refereix en aquesta decisió del Comitè de Drets Humans, que és la que diu que el Parlament es compromet a executar aquesta decisió del Comitè de Drets Humans, a complir-la i fer-la complir. Què passa aquí? Des del punt de vista del dret internacional, quan el comitè diu que l'Estat espanyol ha de garantir els drets d'en Jordi Sánchez, també inclou el Parlament de Catalunya. Per tant, el Parlament de Catalunya també és un agent que ha de complir aquesta decisió del Comitè de Drets Humans i es pot emparar en el Tractat Internacional i en aquesta decisió també per prendre mesures per garantir els drets dels diputats. Però us ho feu vosaltres, això de dir, bueno, també serviria per la resta de presos, perquè només parla de Jordi Sánchez, no parlen de qui ha anat a picar la porta de Nacions Unides, és la defensa de Jordi Sánchez.
Bé, perquè es va donar en unes circumstàncies molt concretes. També és veritat que el president Puigdemont va presentar una demanda en aquest mateix comitè fa un parell de setmanes. En aquell cas no es varen demanar mesures cautelars, per tant, diguéssim, no hi ha pronunciament d'aquest tipus. Però ja aquesta és la segona demanda que es presenta i probablement en presentarem una també en el cas d'en Jordi Turull, que és, diguéssim, grotesc i monstruós, no? És a dir, un candidat a la presidència de la Generalitat que mentre està esperant la segona votació l'empresonen a ell i uns quants diputats del que havien de votar, no? Això també a Ginebra farà un impacte, crec jo, bastant important. Però ara, perdonin-me, des de fora, veient-vos a vostès, penses, doncs ara poden triar de nou, qui és el candidat que està més ben posicionat per ser investit, diríem, on som ara? Qui és el candidat? És Jordi Sánchez, és Carles Puigdemont, és Jordi Turull? Jo he dit abans que era com si haguessin tirat una bomba atòmica damunt el Parlament de Catalunya i, per tant, diguéssim, ara, diguéssim, si volem beure Coca-Cola o cervesa, és una decisió, diguéssim, relativament poc transcendent, no? Crec que hem de redreçar una mica la situació, ens hem de centrar en valorar i reaccionar el que ha passat, que és, diguéssim, d'una gravetat extrema. I crec que, d'alguna manera, ja estem acostumats a que cada vegada, diguéssim, les decisions que es prenen sobre el Parlament de Catalunya, sobre els diputats, sobre els candidats a la presidència, són més greus i perdem la capacitat d'escandalitzar-nos. Però és que ja, ara vostè em deia, ja hi ha hagut, és el tercer candidat, no?, que es presenta en aquesta investidura. A dia d'avui, els tres estan a la presó. El que queda clar és que l'estat espanyol està vulnerant, en aquest cas, els drets dels diputats i exdiputats que estan a la presó. I, per tant, com a Parlament de Catalunya, el que hem de fer és defensar aquests drets i portar-ho fins a l'extrem. I, en aquest cas, aquestes mesures cautelars obren una via d'oportunitat que, com ja vam fer des del primer moment i com seguim fent amb els fets ocorreguts, malauradament amb els empresonaments i l'exili de divendres, o ahir mateix del president Puigdemont, amb aquesta detenció i empresonament també a l'espera de què acaba passant, el que seguim fent és parlar contínuament els diferents grups per trobar aquest desllorigador en la investidura que ens permeti fer el govern efectiu que creiem que necessitem per desplegar totes les mesures que facin falta al nostre país i a la vegada acompanyar tot això perquè ho hem de fer compatible i possible amb aquest front comú molt ampli i unitari al nostre país per defensar també els drets i les llibertats del nostre país, dels electes i fer-ho efectiu tot això, no? Per tant, hi ha moltes vies de treball, de coordinació i el que convé és que no deixem de persistir i de lluitar per totes les vies possibles. Aquesta del Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides és molt i molt important perquè seguim treballant al Parlament, que seguim treballant amb les defenses judicials, que seguim amb aquesta gran front o gran unitat també a nivell d'entitats socials, sindicats, en món municipal, perquè hem de fer força de forma coordinada des de tots els àmbits possibles. Vidal, quin és el candidat de la CUP a ser investit? Més que candidat, i contestaré, però més que candidat, nosaltres el que volem ressaltar és que està molt bé que hi hagi hagut aquesta actuació del Comitè de Drets Humans de la ONU, però que a nosaltres el que ens correspon no és únicament el pare de la CUP, el que hem presentat en aquestes dues PRs, que estem absolutament d'acord, per això l'hem signada inicialment, sinó el que significa de fons, que no és en relació únicament a les mesures cautelars que l'estat espanyol ha de prendre per garantir drets polítics, sinó al fons, que són els drets polítics. I la CUP ho va dir abans del 30 de gener, ho va fer efectiu el 30 de gener amb els quatre diputats i diputades ocupant el seu escó, i tornem a dir ara, que fer efectiu significa anar a la investidura. I anar a la investidura significa proposar candidat. Nosaltres venim dient Carles Puigdemont i ho traslladem una lògica restitutiva per una banda, però per una altra banda també del que significa pel conjunt del poble de Catalunya i de no acceptar la repressió de l'estat espanyol. I per tant que avancem en aquest camí. Està molt bé el que farem dimecres, però hem d'avançar per fer efectiva la voluntat democràtica del poble de Catalunya, que significava la potencialitat d'investidura del Carles Puigdemont. En això vostès hi tenen reserves, en la possibilitat que sigui Carles Puigdemont el candidat, dic per vista també la seva situació
ara mateix? Reserves no. El company parlava de fer efectiva la investidura. Nosaltres creiem que també cal fer una investidura efectiva i, en aquest cas, que ens permeti seguir avançant. I, evidentment, com deia abans, doncs seguim en contactes amb tots els grups per veure quin ha de ser aquest candidat, com podem fer aquesta investidura efectiva que ens segueixi o que ens permeti fer aquest govern també a la vegada efectiu o que ens permeti desenvolupar totes les polítiques que necessitem i tirar endavant. De fet, aquest matí també ho deia, no?, la portaveu de Junts per Catalunya, que el que ens calia una investidura, doncs, crec que de veritat, doncs és una manera també de compartir-ho. Que no sigui un president simbòlic, sinó que Carles Puigdemont, en tot cas, sigui un president de veritat. Com es fa? Nosaltres no hi hem renunciat mai. Com dius? Junts per Catalunya és la candidatura del president Puigdemont. I nosaltres no hem renunciat mai. I ell no ha renunciat definitivament a la seva investidura. Ell va fer un gest perquè tenia moltes pressions, perquè tenia moltes exigències de diferents sectors que es pogués fer un govern aviat. Va fer un gest de renunciar provisionalment, així va quedar clar, a la seva investidura perquè es pogués avançar en la formació de govern i, mentrestant, diguéssim, buscar les condicions per fer la seva investidura. Però no hi tornaríem a ser, no tornaríem a topar amb els condicionants del Constitucional, de fer una investidura presencial? Bé, avui a la mesa hem tingut un debat molt interessant, perquè quan s'ha plantejat la proposta de resolució que fa referència als drets del president Puigdemont, en virtut també del tractat internacional que regeix el Comitè de Drets Humans, de poder assistir o poder ser participar en un debat d'investidura, alguns han dit, home, és que això podria desobeir el Tribunal Constitucional. I, clar, jo he hagut d'explicar que el Comitè de Drets Humans de l'ONU és una autoritat superior al Tribunal Constitucional a l'hora d'interpretar els drets humans. Directament. Vidal Aragonés capcinejava, feia al cap, no sé si el sentia la paraula a la mesa, m'ha vingut al cap, que vostès volen entrar a la mesa, o en tot cas han mostrat la seva disponibilitat per entrar a la mesa. Què hi ha darrere d'aquest pas o darrere d'aquest anunci? El que hi ha és, primer de tot, tota una sèrie de plantejaments que no és l'únic en el terreny institucional per donar resposta a la realitat del moment. I la realitat del moment és que nosaltres podem no compartir que Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya no hagin fet efectiva una investidura de Carles Puigdemont, però entenem el que és la pressió que suposa la repressió salvatge de l'estat espanyol. Ho entenem perfectament. Perfectament. I per intentar trobar una sortida a aquesta situació de repressió que pateixen els membres de la mesa si investeixen cas de Carles Puigdemont, nosaltres donem un pas endavant i diem d'una manera molt clara 1, 2, 3, 4, els que necessitin, més no tenim. 4 diputats a la mesa, si són necessaris, per fer efectiva la investidura. Però no estem plantejant únicament això. Pensem que hi ha una causa general contra el país i si la causa general és contra Catalunya, ha de respondre col·lectivament Catalunya, estem fent un plantejament de vaga general perquè es pugui demostrar el suport que té el poble de Catalunya, o més ben dit, que dona el poble de Catalunya als seus drets democràtics, i estem dient també, i en això estem coincidint, que potser després en el seu desenvolupament o la concreció, potser no hi ha tanta coincidència, però sí ara, en un pacte no únicament d'organitzacions polítiques contra la repressió, sinó d'organitzacions sindicals, d'organitzacions socials, d'organitzacions culturals, sobretot amb aquesta idea. Estem tenint un atac de l'estat espanyol contra el conjunt de drets i llibertats del poble de Catalunya, i per tant ha de ser el conjunt del poble de Catalunya qui doni resposta a aquest atac. Marta, la intervenció ahir del president Roger Torrent, de fet, que ha provocat que Inés Arrimadas, per exemple, demani la seva dimissió, que no es materialitzarà aquesta petició en el ple de dimecres. També hem vist Xavier García Albiol, que demana que no s'acabi de fer aquest ple de dimecres. Què hi ha darrere també del discurs de Roger Torrent d'ahir, de dir eixamplem no només el que és les forces polítiques, sinó les forces socials al voltant de la defensa dels drets? Nosaltres celebrem molt aquestes paraules del president Torrent perquè el que fa és fer una crida a la societat, no només a l'àmbit polític, com ara dèiem, sinó als sindicats, en aquest cas a les entitats també, al món local, a tothom del país, patronals, etcètera, etcètera, que es vulgui sumar per fer força, per tant, per tenir major força possible i per poder enxamplar i no quedar-nos només en la majoria independentista a nivell de representació parlamentària, sinó també a nivell social, a mode de pacte, d'entesa o
de conjunt, doncs, de poder defensar aquests drets fonamentals, de poder defensar les llibertats fonamentals i de poder denunciar aquesta repressió brutal que estem patint com a poble, que estan patint persones directament, no només ja de l'àmbit polític, estem veient com es persegueixen, com es persegueix la llibertat d'expressió, per tant, s'està vulnerant diversos drets al nostre país i, per tant, poder fer una resposta massiva, el més àmplia i transversal possible, que creiem que és el que més necessitem ara per posar en escac també i per posar en evidència aquest estat que s'està passant els drets fonamentals i els drets en general del nostre país pel forro. Però testegem també la idea d'una vaga general que apuntava ara en Vidal? El que serà molt necessari és que anem coordinats tota l'acció, mobilització de les entitats, ja sigui l'ANC, Òmnium, els CDRs o qui sigui a nivell de carrer, amb aquelles accions que puguem fer a nivell institucional i amb aquesta acció coordinada del Front Comú Unitari. Quan som més forts és quan anem coordinats, quan ens sentim units i quan d'alguna manera tot té un sentit. Per tant, jo crec que el que hem de fer és molta complicitat, molta coordinació que ens permeti, doncs, aconseguir els objectius de denúncia, de repressió, de defensa dels nostres drets i també d'internacionalització de tot el que està passant. Escolti, senyor Costa, aquesta idea d'eixamplar suports, però sembla que obstaculitza el lideratge de Junts per Catalunya, segons que ha dit l'Hisenda Alemany. Creu que no hi haurà manera d'incorporar els comuns en aquest intent d'anar més enllà del que són les seves representacions? Bé, clar, aquí es corre el risc de que darrere les paraules eixamplar i darrere les paraules, diguéssim, fer fronts antirepressius i això, es vulguin fer determinades trampes. I, per tant, jo crec que s'ha de posar damunt la taula que la primera política antirepressiva és restituir les institucions i restituir el govern que ha estat deposat, que ha estat destituït, cessat, fruit de la repressió. Per tant, diguéssim, no hi ha res més antirepressiu, insisteix, que plantejar la legitimitat democràtica d'aquells que han estat il·legítimament foragitats de les institucions i, per tant, mantenir el president Puigdemont com el candidat a la investidura immediata o no. Aquí hi ha aquesta qüestió de que ell mateix va oferir fer un gest per no dilatar la investidura. Ara tenim... Hi ha un calendari en marxa des del divendres, des de la primera votació, per tant... El rellotge corre. El rellotge està corrent. Junts per Catalunya sempre, amb l'última reunió que vàrem tenir posades amb el president Puigdemont, vàrem fer molt d'èmfasi en que érem la força política que estava per fer república i per fer govern. I que, bàsicament, a Junts per Catalunya tenia aquest paper central perquè podia, a la vegada, conjuminar el fer república i el fer govern amb efectivitat. I, per tant, jo crec que sense Junts per Catalunya no es pot fer un bon equilibri entre aquestes dues potes irrenunciables del projecte, fer un govern i fer república. Hauran de tirar de la telemàtica o...? Bé, clar, com deia abans, ens han enderrocat l'edifici, diguéssim, d'alguna manera. No és que hi hagi un problema d'unes mesures cautelars aquí o d'un diputat que no se respecten els drets allí. Vull dir, aquí hi ha hagut un autèntic assalt al Parlament i per això deia que en les circumstàncies actuals pareixeria molt trist que algú volgués treure un avantatge partidista. Hi ha uns acords, diguéssim, fets. Hi havia un acord d'investidura des del dia 30 de gener per investir el president Puigdemont. Hi ha un acord, un pla de govern pactat i signat amb Esquerra per fer un govern conjunt, presidit per Junts per Catalunya. Per tant, diguéssim, aquesta és la nostra aposta. No sé si volen afegir alguna cosa més, si no ho anem deixant aquí. Marta? Estem en la línia, és a dir, el que ens convé és continuar parlant molt per fer efectius aquells acords que ja hem pres i al final fer valer la majoria independentista que tenim al Parlament, que ens va donar les eleccions del 21 de desembre i, per tant, convé que ho resolem ja. Vidal? Parlem molt d'eixamplar la base ara mateix per dalt, per organitzacions. Nosaltres estem absolutament d'acord, evidentment, que s'han d'eixamplar per dalt en relació a organitzacions polítiques, socials i culturals, però sobretot per construir república, el que hem de fer polítiques per construir, o més ben dit, per eixamplar, per baix. Però ja significa la gent més humil, la gent que més està patint, la gent que necessita veure la república com una oportunitat per avançar i per viure més dignament. Doncs moltes gràcies a tots tres. Gràcies. Volíem que fossin avui al programa de resultes d'aquest ple que es fa dimecres, aquest dimecres a les 10 del matí, on es discutiran aquestes dues propostes de resolució.
mirem també de tenir abans de dimecres encara les altres veus del Parlament. Moltes gràcies a tots tres. Gràcies, bona nit. Gràcies. Torno a la taula, justament.